L'aire net o un clima estable són alguns dels factors que poden ajudar a prevenir el càncer. Un de cada cinc casos podrien evitar-se millorant les condicions del medi ambient. Segons dades de l'Organització Mundial de la Salut, la contaminació mata cada any 1,8 milions de persones. Allò que mengem també pot augmentar el risc de patir la malaltia. Els experts apunten especialment al consum de carn vermella i productes processats. Alguns dels seus components expliquen que causen estrès oxidatiu al sistema. I poden provocar mutacions en el sistema DNA que poden conduir després a un càncer. Penseu que el càncer és acumulació de mutacions, que aquella cèl·lula que ha arribat a ser cancerosa, el nostre sistema immunitari no l'ha vista, podem dir, no l'ha detectada suficientment a temps i se desenvolupa. Els investigadors associen el consum de processats a un augment del risc de càncer de còlon. A nivell del sistema digestiu afecta bastant a nivell del còlon, bàsicament per una cosa, perquè el còlon és un teixit que se rena molt volt i, clar, quan les cèl·lules se divideixen moltes vegades, és més probable, podem dir, que si hi ha una alteració d'elles, se desenvolupi un càncer. El colorectal és el segon tipus de càncer més prevalent a la nostra societat. Demà, en el Dia Mundial contra la Malaltia, el Centre Nacional d'Investigacions Oncològiques insistirà en la urgència de canviar la nostra manera de menjar, consumir i viure.